Només l'any 2017 es van registrar al món prop de 2 milions de noves infeccions pel VIH, el virus que causa la sida. Hi ha malalties com la polio, la varicel·la o el xarampió que gairebé no es contrauen perquè disposem de vacunes eficaces contra elles. Quan som nens, ens posen una vacuna que permet que, si entrem en contacte amb un virus, el nostre sistema immunitari estigui preparat per fer-hi front i eliminar-lo. Però, malauradament, encara no tenim una vacuna així contra el VIH. El VIH té una dificultat addicional, i és que muta molt i molt ràpidament. Quan el sistema immunitari ha après a lluitar contra una variant del virus, aquest ja ha generat noves variants que són capaces d'escapar-se a les nostres defenses. Per dissenyar una vacuna efectiva, hem d'identificar les parts vulnerables del virus. Per fer això, col·laborem amb el Barcelona Supercomputing Center, un dels supercomputadors més potents d'Europa que està ubicat a Barcelona. La supercomputació permet veure més enllà d'allò que és evident. En el cas d'un virus, com el VIH, un superordinador com el Mare Nostrum té la capacitat de generar i testejar milers d'anticossos d'una manera més ràpida i eficient que oferia el sistema immunitari. Les VLPs, de l'expressió anglesa Virus-like Particle, són partícules dissenyades al laboratori que tenen una estructura similar als virus, però no poden multiplicar-se. Per això no ens poden infectar. El nostre objectiu és que aquestes VLPs serveixin com a una vacuna que pugui prevenir la infecció pel VIH. Per aconseguir-ho, el que fem és col·locar a la superfície de les VLPs les proteïnes del VIH que el supercomputador ha identificat i que produiran anticossos destinats a identificar i destruir el virus. El nostre grup ha dissenyat unes VLPs amb una densitat de proteïnes molt més alta que qualsevol altra VLP existent fins al moment al món. Això fa que quantitats molt petites generin una resposta molt forta contra el virus. A més, podem substituir les proteïnes del VIH que posem a les VLPs per altres proteïnes d'altres patògens. En aquests moments estem col·laborant amb diferents laboratoris per desenvolupar vacunes basades en VLPs contra el càncer o contra altres malalties infeccioses. La tecnologia del Barcelona Supercomputing Center és una eina clau per al disseny de vacunes i anticossos, amb un gran potencial encara per explorar. Les VLPs que dissenyem són una eina potencial per curar no només el VIH, sinó també altres malalties. Estem combinant diverses estratègies per erradicar el VIH en un futur. Ens ajudeu a convertir el demà en avui?